us explico que pels més joves, que sabran qui són els Figaflowers, que és allò de solucions i no problemes, això és el que passa al Congrés del Romesco. Busquem tota l'estona solucions constants. Pensàvem que amb la grada i tot plegat podríem veure perfectament el que cuinàvem, hem detectat que no i hem dit, escolta, saps què? Anem a buscar un mòbil i ara mirarem que en primera persona pugueu anar veient també a través de la pantalla el que estan fent. És una solució ara provisional i a la tarda ja serà professional del tot. Per tant, això, solucions i no problemes en tot moment. A poc em sembla que anem arribant. Donem pas en aquesta sessió de cuina anomenada el romesco tradicional. Per tant, us presento qui en serà el moderador, que serà el Guillermo Fernández, mestre romescaire de Tarragona, impulsor del Romesco Lab, i l'acompanyaran darrere dels fogons del David Soler, que ens parlarà del romesco professional, el Xavier Veciana, que ha estat ja protagonista d'entrada avui sobre el romesco a la barca, també Anna i Salvador Caselles, que mostrarà el romesco a casa, i el Carles Roca, representant de la plec del romesco de Santa Coloma de Queralt. Benvinguts a tots i et cedeixo el micro. Moltes gràcies. Bé, abans de res sí que m'agradaria donar les gràcies a l'organització per la seva confiança, per la vostra confiança en el romesco, i també voldria fer un esment molt ràpid a tota la gent que tant i tantes coses m'han ensenyat des del Serrallo, les persones amb les que he compartit... Per l'altaveu. Aquí? Així. Sí. Les persones amb les que he compartit les estones en els concurs de romescaires, el Pitu Mosquits, el Manolo Quero, que avui no hi és, la Rosa, el Quico Dalmau. Per mi el Serrallo ha estat una influència molt positiva i penso que és fonamental. I afortunadament està molt ben representat aquí amb el Xavier Veciana, que és una de les altres persones que recentment he conegut i de les que també aprendré sempre. La nostra idea de fer aquesta taula dedicada sobretot a la part tradicional no és una reivindicació, diguem-ne, si em permeteu l'expressió, antiquada. Pensem, i abans ho han dit tant l'Arnau Bosch com l'Eduard Xatruc, i m'ha semblat tot un encert el dir-ho, pensem que tota tasca de creativitat parteix d'una assumpció plena de la tradició, un coneixement ple d'on venen els orígens de les coses. Jo sempre poso com a exemple, és impossible fer una aportació creativa en el món, per dir alguna cosa, del piano si no es coneix perfectament el piano i no es té tota una carrera de piano. Aleshores, en el món de la cuina, aquesta reivindicació de lo tradicional que avui veureu en aquesta taula rodona, el que vol, en última instància, és promoure una nova etapa, un nou romesco, unes noves manifestacions del romesco que ja estem veient que van sortint. Aleshores, jo aniré passant per aquests tres romescos que veieu que hem identificat: barca, casa i professional. Barca, perquè tenim el Xavier Veciana, que ens farà un romesco tradicional pur del Serrallo. Quan diem casa, hem apostat per un romesco poc conegut aquí i que pensàvem que havia de tenir el seu espai, que és el romesco de bacallà de Santa Coloma de Queralt, el romesco colomí. Ells tenen una tradició fortíssima, ara ens explicaran. I quan parlem de romesco professional, ens hem referit al David més aviat per aquesta professionalitat aplicada a la tradició, que és el que ha fet ell tradicionalment al seu restaurant. Hola, David, què ens faràs avui? Avui us faré un romesquet. Això és una de les coses que et volia preguntar. Ja ha sortit romesquet, romescada, romesco. Hi ha diferències entre aquestes paraules? Sí, el que passa que les diferències a vegades són molt personals. Jo separo el que és romesco de romesquet perquè el romesquet és una cosa més profunda que el romesco. I tothom pot fer romesco, però el romesquet només es pot fer si tens interioritzada unes vivències, una manera de fer, un llegat que et fa cuinar d'una altra manera, i tot això són aquests petits sentiments que ajuden a que el romesco sigui un romesquet. És així. Jo també ho penso. El David alguna vegada m'havia dit que quan li pregunta pel secret del romesco, ell té una resposta molt bona, i és cada persona. Ell diu que l'únic secret d'un bon romesco és que cada persona ho fa. I això és el que caracteritza
el secret del romesco. I els grans plats es caracteritzen precisament perquè cada persona ho fa diferent. Passa el mateix amb la paella, amb el gazpacho. De fet, jo sempre he dit que cada persona... O sigui, hi ha tants romescos com persones ne fan. És impossible que una persona faci el mateix romesco que una altra. És més, jo mateix, el romesco que puc fer, la preparació que puc fer avui pel restaurant, segur que demà faré la mateixa i no em sortirà igual, tot i ficant els mateixos ingredients, però és que és impossible que surti igual. Per tant, cada persona té la seva manera de funcionar, té el seu secret, si es pot dir secret, no? I ja està, cada persona és diferent. I aquesta part, a mi m'interessa molt el teu llibre Tela marinera, perquè tu tens un munt de llibres, 13 o 14, penso. Sí. I el teu... Val a dir que el primer llibre del David, de l'any 93, és un llibre al qual apareixen 10 receptes de romesco perfectament assequibles per a qualsevol aficionat. Això penso que és una de les primeres vegades que passa, i penseu que al 93 no hi havia internet, ni hi havia recursos. Molts hem après les teves receptes amb la mar al cor. Gràcies. És així. I m'agrada molt el que dius al Tela marinera quan expliques que hi ha alguna cosa mística a l'hora de fer un romesco, alguna cosa cerimonial. Era això que t'explicava. Clar, a mi, suposo que el Javi te dirà una cosa semblant. A mi, el tema de la cuina, i en concret la del romesco, me ve de molt lluny. El meu avi era pescador i el llegat és el que és. Mon avi li va ensenyar a ma mare i ma mare m'ha ensenyat a mi. I jo he rebut tots aquests ensenyaments i al final m'he creat la meva pròpia recepta. En conjunt és això el que es vol dir com a místic. Sí, perdona. De pas, ara que... Sí, gràcies, Aina. De pas, també dir-vos que després totes aquestes cassoles les tastareu en aquell tast que hi ha de vins de la DO Tarragona. O sigui que a continuació podreu tastar-ho. David, ho faràs de rajada? De rajada. S'ha d'escaldar, la rajada? Bueno, hi ha qui l'escalda i hi ha qui no l'escalda. Això millor us ho podria explicar al Javi, però si la rajada és petita i la cous quan t'arriba de la mar, no tens per què escaldar-la. Però si la rajada és de mida grossa i, sobretot, si té un dia i mig fora de l'aigua, és més adient escaldar-la. Perquè la rajada té uns enzims que quan se descomposen fan aquella mena de fortor d'amoníac. Per tant, és un dels peixos que s'han de comprar i coure. El rap també, no? Qui és el que hem d'escaldar? Els peixos de bastina, no? La moixina. La moixina? Tots els de la família del tiburó. La moixina, el gat. Hi ha un romesco molt famós que es diu de gatet, que és una espècie que està a punt d'extingir-se, que era molt típica abans, i el problema d'aquestes coses és que les has de saber pelar. I el de bot. I el de bot. I anys enrere el de tortuga. Sí, el de bot hi havia, el romesco de bot. Sí, però està prohibit agafar-los ara. Peix lluna, perquè ho sàpiga la gent. I les tortugues també està prohibit. Sí. Sí, però abans se menjaven tot el que és bellugada. I els dofins també, no? També hem fet de dofín. I moixama de dofí també hem fet. Bueno, és igual. Bé, passem als nostres convidats una mica més especials, entre els quals tenim... Jo tenia un cap que sempre em deia que si no hi havia joves no hi havia futur. I afortunadament aquí hi ha molts joves, però l'Anna és una d'elles que ens ha vingut de la Conca de Barberà, de Santa Coloma de Queralt, i que té una llarga tradició en el romesco colomí. Després ens explicaràs una mica, però abans parlarem amb el Carles, que és de la plec del romesco. Dels amics del romesco. Ens expliques una mica com feu allà a Santa Coloma de Queralt, perquè per nosaltres sou un autèntic exemple i una referència. Bon dia a tothom. Jo em dic Carles Roca, soc representant dels Amics del Romesco de Santa Coloma de Queralt, que és una entitat sense ànim de lleure ni de res. Som un grup d'amics que una vegada a l'any, concretament el tercer diumenge de dissabte de juliol, fem una romescada popular. Què és una romescada popular? Almenys per nosaltres. Primer cal dir que a Santa Coloma el plat típic, la nostra joia gastronòmica local, és el romesco colomí, que és un romesco que ens estan fent aquí l'Anna i el Salvador. Ells dos, el Salvador ho llueix amb orgull, veïns de la Cirera, que
que és un poblet molt petit de tocant a Santa Coloma de Queralt. És una tradició que ens han vingut dels avis i de fa cents d'anys. Doncs vàrem decidir, perquè pràcticament estava a punt de desaparèixer, de fer la festa del romesco, de fer un concurs de mestres romescaires, i a partir d'aquí s'hi han anat incorporant restaurants i bars i pots, durant tot l'any, provar el romesco colomí. Sí, perquè, perdona que talli, Carles, perquè a Santa Coloma de Queralt una cosa que teniu positiva i que a nosaltres ens inspira molt és que podeu menjar romesco en qualsevol moment, diversos establiments. I a més, fins i tot botigues et venen romesco fet. Bé, com us deia, el tercer dissabte de juliol, i gràcies al suport de l'Ajuntament de Santa Coloma, des de fa enguany 32 anys fem la romescada popular. Romescada popular què és? Fem una festa al voltant del romesco. Els anys que hi va haver més gent, 2017, 18, 19, és a dir, prèvia al Covid, vam arribar a coure 200 quilos de bacallà repartits a la plaça, que eren unes 950 persones. Val a dir que és de bacallà, Bacallà, essencialment. bacallà. L'esteu veient aquí en el vídeo, a la pantalla, que l'estan afegint en la cassola. És un bacallà cuit, de salat, i que abans, quan dic abans vol dir segles XVII, XVIII, XIX, es feia a les tavernes, a les pauques. I de les tavernes va passar a les cases. I aquí tenim la Rosa, que és una de les més antigues que fa romesco, la mare del Salvador, que ens han transmès oralment la recepta. Però això, com deia el David, no hi ha cap recepta o cap casa que faci el romesco igual. Pot ser més piquant, pot ser menys. Ara, tot ha de tenir el mateix. I aquí és el que anava a dir al començament. Romesco. Per molta gent el romesco és el romesco de casa seva. Jo llegint, perquè me n'he fet un fart de llegir, buscar d'on ve, romesco és una paraula mozàrab que textualment vol dir ajuntar coses. I ajuntar coses què són? Ajuntar coses del territori. I aquestes coses que trobarem aquí, trobarem a Tarragona, trobarem a Valls amb la Salmitjada, trobarem al Vendrell, hi han d'haver 4 com a mínim. Era remascular. Oli, all, ametlles i avellanes, i a partir d'aquí podeu posar o bitxo, o pebrot romescaire, o nyora, o el que sigui. Sí, perquè ara parlarem un moment amb el Salvador i l'Anna, que són pare i filla. Vosaltres no feu servir el pebrot, com ara aquí. Feu servir directament... Bitxo. I també pebre vermell. Pebre vermell. És a dir, el que deia el Carles, a Santa Coloma el romesco no és una salsa ni és una picada. El romesco és bacallà amb romesco. És a dir, tu dius, escolta, vinc a menjar romesco. Dius, què ve a menjar aquest senyor? No. Quan vens a menjar romesco, vens a menjar bacallà amb aquesta picada de romesco i calent. Que això és el que el fa una mica diferent, no? I sobretot el gran mèrit de dessalar bé el bacallà, que a mi em sembla... Clar. Teniu algun truc a Santa Coloma? Bueno, cada casa té el seu. Dessalar i escórrer. I escórrer, teniu fins i tot una màquina. Sí, nosaltres... Una premsa. Nosaltres tenim una premsa de vi, però que la fem servir per bacallà. Abans, quan feien a les tavernes, que és quan es va iniciar això, que hi ha escrits que el 1700-1800 a les tavernes tenien bacallà, la pedra del bacallà, i et parlaven de tot això, et deien que el bacallà el que feia, quan se l'estaven menjant els tertulians, jugant a les pauques són els jocs de carta, el que feien era un bon trago de vi fort, i rajava la sopa. Per tant, vol dir que aquell bacallà era piquant, molt piquant. Evidentment, nosaltres no li fem tant, i ells potser sí que us el faran més piquant perquè vegueu el que és, no? Però és un plan molt nostre, és una joia, és una joia. I una pregunta per l'Anna, encara que no tinguis micro. La teva colla d'amics, com viu això del... Bueno, la meva colla d'amics no fem romesco. Sí que a vegades anem allà a la plaça a veure-ho, però realment no hi ha gaire... No. La meva germà i els meus cosins sí, però la meva colla no. Però hi ha colles de jovent que sí que ho fan, eh? Sí, no? Esperem que vagi agafant. Voldria afegir que si fa 32 anys que fem romescada,
Fa 32 anys que es fa concurs de romesco. Enguany hi han participat 14 colles, un total de 114 persones, i de les 14 colles, 4 eren menors de 25 anys. Vull dir que la llavor està... Està posada. Sí, està sembrada. I veig que no poseu cap tipus ni de brou ni d'aigua, que això és un tema del que després parlarem. Brou, aigua i oli. Ja sabeu que el gran drama del romescaire és la quantitat d'oli, la quantitat de brou. Vosaltres no... No. L'oli que va a la base del plat, sí, però no. És a dir, nosaltres és picada. No és salsa romesco o res. I important també els farcellets. Els farcellets que hi hagi orenga... Aquí teniu el cistellet, no? I una mica de timó. Timó, farigola o dioli, com vulgueu. Sí, aquest toc especial. I els fruits secs, els mateix que aquí a Tarragona, l'ametlla i l'avellana? Ametlla i avellana. I ja hem vist que dintre de poc... I un carquinyoli. I dintre de poc els festucs. Els festucs, allà dalt no se'n fan. I els pinyons. Hi ha gent que en fan pinyons, també. Sí, de sempre. De fet, et volia comentar que hi va haver un parell d'anys que es presentaven un grup de noies, nois no tenien ni 12 anys, i que n'hi havia que eren intolerants a les ametlles i avellanes. I ho feien amb festuc. Ja vam fent. Sí. Bueno, és que, ja sabeu, en realitat, abans ho comentàvem, tot i que sembla el fruit sec una cosa ja indispensable del romesco, i segurament ho és, abans, el David d'això sap una mica, fa no tant, abans dels anys 40, no hi havia fruits secs al romesco. Només era el pebrot, el bitxo i l'all. Fruits secs de tant en tant, molt de tant en tant. Bueno, Xavier. Hi ha una anècdota. Vinga, explica'ns una mica. Perquè nosaltres fèiem un esmorzar i s'ajuntaven bastants del Serrallo. I una anècdota que em va explicar el Quico, del Mau, és que és veritat el que diu que no hi havia ametlles. I diu, de tant en tant, saps quan hi havia avellanes? Perquè no es feien amb ametlles, feien avellanes. Saps quan n'hi havia? Quan hi havia riuada. Que feien cap, les avellanes que s'emportava del terra, feien cap a la platja del Serrallo i els pescadors les collien i podien posar, després les torraven i podien posar avellana. Això és quilòmetre zero. No, jo, Xavier, de totes formes, estàs fent, ara parlarem, un romesco de pop, d'un pop que has pescat tu, sí. Perquè encara surts, sí. Però l'altre dia em vas dir, havia pensat fer-lo de pollastre. Molt bé, perquè tothom té associat el romesco amb el peix, però dilluns a les barques no hi havia peix. I el dilluns sempre es portava ranxo d'enterra, que es diu. I llavors se feia o romesco, si es podia, de carn de toro, que hi havia el cuiner o un altre passava pel mercat, que ja havien matat el toro i el havien tallat. Amb cargols, de toro amb De cargols. les corrides de diumenge. De les corrides de diumenge. O també es feia o de pollastre o de carn de vedella. I també era un romesco com ara un altre. Vull dir que els pescadors no exclusivament feien romesco de peix. Ara, també et diré una cosa. El romesco de carn se va començar a fer quan ja hi havia... El pescador ja tocava més diner. Perquè després una altra cosa. El pescador menjava peix senzill. Això de cues de rap i tot això no se'n menjava gaires. Menjaven gatets, menjaven motxines, menjaven rajada. De rèmols tampoc no menjaven gaires. Bueno, rèmols, no sé si és un... El rèmol del Mediterrani és un animal, diguem-ne, real? O és com una sirena? Existeix? Bueno, ara s'ha extingit per moltes raons, no? Mitològic, és un animal mitològic. I després el pop, que és un dels romescos que agradava molt, té una curiositat. Ara el pop el bull, tothom el bull, prèviament per després guisar-lo. Bueno, com has fet tu aquí, no? Molt bé. Però abans el pop s'agafava fresc, se li limpiava la bossa i es picava a la coberta, que era de fusta, i se li donaven 40 bacs. I el pop quedava tendre, una cosa fantàstica. I el braç del mariner també. I la bossa que ara no sé què fan amb la bossa, no ho sé, però la bossa també s'hi posa, el romesco. La capota, no?, que diuen. Molt bé, molt bé. I hem fet romesco, jo he vist fer romesco, bueno,
de tot el que pugueu arribar a imaginar, hasta de pòperes, que les pòperes ni es porten a la plaça, ja era un pop que era aigua, tot aigua pura, o de cua de peix sorro. Venien el peix sorro i la cua la tallaven i feien romesco. Perquè ara que parlem d'això, almenys nosaltres que partim del pebrot, penseu que és una llegenda o realment és cert que es nota si s'ha picat amb el morter o amb la mini-pimer? Sí, però... Se nota en el gust, eh? Amb el gust? No, ara te vaig dir una cosa. El mini-pimer té diferents graus. I després hi ha el gust, que hi ha qui li agrada que es vegi el trosset de pebrot, hi ha qui li agrada trobar una miqueta l'omella. Això és una altra història, però que es noti el gust si l'has picat al morter o al... Jo sí, el que sí et diré és una cosa. Em vaig embarcar a la mar, tenia 13 anys i mig, No toquis més. i venia de bona família, no havia tocat mai la mar, i el primer que em van donar, saps què és? Un morter, una mà de morter, i em van dir, pica, nen. Si ho feien els joves que arribaven, no? Feia la canalla. Perquè abans les tripulacions de les barques anaven 6, 7, 8, 9, 10 homes. No com ara, que s'ha mecanitzat molt, i van 3 homes i la fanyada per trobar-los. I una altra cosa que també està canviant molt, ho ha dit abans el cuiner que ha fet aquí la representació abans, el del... Vilar. El Vilar-Riber, que la cuina està desapareixent i la cuina del Serrallo està desapareixent. Per què? Perquè les tripulacions que porten avui en dia les barques resen altres déus i són d'altres cultures, el qual no vol dir res dolent, eh? Sí, però Cuidao, que no s'equivoqui ningú m'interpreti. Ja tenen lo seu. Però ja no fan la nostra cuina. Bueno, però estem lluitant perquè això no passi. Bueno, jo per això m'alegre que s'hagi fet aquest congrés, perquè tant el Quico, el Pitu, el David, nosaltres fa molts dècades que lluitem perquè el romesco se mantingui i Tarragona adopti com a plat de la ciutat el romesco. Després ja cadascú té la seva interpretació i cada cuiner fa la seva, que això, la cuina és fantasia, la cuina és il·lusió, cadascú s'ho interpreta a la seva manera. Però vull dir, això són fenòmenos que estan passant. I el romesco, si no es defensa, se perdrà. Sí. Un dels grans reptes és aconseguir que fem més romescos a les cases. Sembla que a Santa Coloma no teniu tant aquest problema, però aquí costa una mica més. Jo el que avui m'agradaria emplaçar és a tothom, qui escolti lo del Congrés, que cada any intentem fer aquesta festa i sou benvinguts i sereu benvinguts sempre que vulgueu. Doncs mira, ja sabeu que és el darrer dissabte de juliol. Tercer dissabte de juliol. Això ho podeu veure a les xarxes. Si busqueu a YouTube veureu vídeos nostres, veureu la recepta. De fet, l'Anna i el Salvador fa molts anys que venen al concurs de romesco i han guanyat moltes vegades el primer premi. Vull dir que... Qui l'ha guanyat realment és la meva mare, eh? Ah, bueno. Perquè la recepta és de la mare i de l'àvia. Un aplaudiment. Nosaltres interpretem la partitura de la millor manera que sabem. Ja se sap que la gent important sempre està entre bambalines. Una vegada em deia, parlant amb el David sobre per què ens costa fer el romesco a les cases, va sortir una cosa que avui ha esmentat precisament el Jordi Vilà. I deia, o m'ha recordat el Jordi Vilà quan ha dit que la cuina necessita una miqueta de temps i una mica de carinyo. I el David, recordes que parlàvem de que un dels factors probablement és que no tenim el temps que requereix el romesco, que no és que sigui un plat sofisticat ni difícil, però sí que necessita una mica de dedicació. La preparació inicial, abans d'ajuntar tots els ingredients, necessiten una preparació inicial. Per tant, això és temps. I hi ha vegades que aquests ingredients ja els tens mig preparats i tires endavant la picada, i hi ha vegades que no ho tens preparat i et fa mandra començar a preparar. I és aquest un dels problemes que hi ha, però, si em permets, demà faré una solució. Demà, en el moment que a mi me toca actuar, tinc la solució d'aquest problema. Penso que sé una mica... És en primícia. Penso que sé de què va i no us ho perdeu. I, Xavier, què t'anava a dir? Ells ho fan de bacallà, només de bacallà. Nosaltres aquí en fèiem de romesco. Sí. Nosaltres hem fet romesco de tot el que pugui haver. Tot el que donava la naturalesa o el que hi havia al moment. I a vegades, el Serrallo abans, per cert, el meu avi era importador de bacallà.
Tenien fàbrica de conserves, fàbrica de gel, va ser un gran industrial. I portàvem el bacallà de Marín en camions i tots els treballadors que descarregaven les caixes, perquè venien camions i camions, després tot això se distribuïa a Reus, a Valls, a Tarragona. Els treballadors se feien bojos pels caps. Del cap del bacallà. I del cap del bacallà a bord de les barques se menjava romesco de cap de bacallà, que era molt més bo i molt més melós. Després hi ha un altre romesco, que també és molt bo. És de tripa de bacallà. Ah, sí, i tant. Com una mena de callos. Molt bé. Amb el rap també, no? Molt bé, sí. A 52 euros al quilo. Bueno, però se li diu la tripa de bacallà, que no és la tripa de bacallà, és la vejiga natatòria. No és la tripa en si, però que també es pot posar. I després dels romescos bons, que era com una festa, que era de temporada. Però el romesco és una salsa, se té tot l'any. I els ingredients són de temporada o de moment. Si la barca anava al fons i agafava agullats, doncs se feia d'agullat. I si anava aquí en terra a la vora, doncs se feia de gat. I també es feia molt de butxa de tonyina i de cor de tonyina. Bueno, el bull, el que diuen el bull de Torres d'Embarra. Molt bé, sí, però nantros el fèiem amb butxa fresc. Després el butxa sec i tot això ja... A mi és molt fort de gust. Sí, és molt fort. Digueu. És molt fort de gust. Bueno, ha de bullir molta estona, no? Peixeja. I més de les tonyines aquestes. I aquí me quedo. I parlem una mica tots tres d'un tema que ha sortit aquí a una taula rodona, que és el tema del picant, que no sé qui ha dit que aquí a Catalunya ens costa una mica de... Com veieu, tradicionalment, els romescos tradicionals eren superpicants. Però era una qüestió de que el paladar ha canviat. També abans hi havia molta tradició de licors molt amargs, que ara ja tampoc es porten. El picant amaga tot lo dolent. Exacte, probablement. Aleshores, jo, per exemple, em pregunto, de vegades, quan fem un romesco, costa ajustar el tema del picant. Els restauradors, penso, tinc entès que teniu una mica de por de que la persona no s'us... Jo quan faig la comanda de bitxos, per exemple, de guindilles... De caienes. De caienes. Quan m'arriba la remesa, perquè si em compres un pot, tot sol picar igual. Deu ser del mateix arbre, però tot sol picar igual. Jo els tasto, perquè clar, ho has de tastar abans per saber si n'has de ficar mig, o n'has de ficar un o n'has de ficar dos. Però normalment... Jo, personalment, estic venent molt menjar amb altes dosis de picant. Home, aviam, altes dosis. Estic venent menjar que contenen picant, no que piquin molt. Contenen picant, i bastant. I aquí el vostre? És que hem de pensar que aquest, el romesco de Santa Coloma, és un romesco de taverna. Això surt de les tavernes. És a dir, això és un menjar que l'hem feminitzat. Era un menjar d'homes. D'homes valents, en aquella època, en el context, és a dir, qui més aguantava el piquent era més home. Sí, a la taverna, jugant a cartes, a veure qui bevia més, qui se'l fotia més piquent i qui la tenia més grossa. Això era així. Això anava així. Venim d'aquí. Aquest bacallà l'hem feminitzat una mica, és a dir, l'hem fet una mica més... Amable. Més amable. De totes maneres, mare, aquests bitxos piquen, eh? L'he tastat i... I després una altra cosa. Xavier, i picaven aquells romescos que feies de petit? Sí, però després una altra cosa. Els vins han evolucionat molt. Nosaltres bevíem vins molt durs, molt forts. Vull dir, un vi blanc de llavors era terrible, eren amb cos, intensos. No tenen res a veure amb els vins d'ara. I la gent també. Després, si vas fent romesco, doncs un dia el fas picant, un altre dia no el fas tan picant. Clar, i depèn del producte que facis servir per fer romesco. I el que diu ell, que també és una cosa que és certa, el romesco era una cosa de barca, era una cosa d'hòmens. I abans, doncs, bueno, a veure qui era més macho, m'entens? Sí. I com... Era igual al mar que a la muntanya, eh? Bueno, estic mirant el teu, David, i veig que té la teva signatura, que són els pezolets, i la textura clavada de la salsa, la quantitat. Això sí que és difícil, per el que comença. Què li pots dir a aquell aficionat que fa un romesco amb tota la seva passió i li surt una banyera
o li regalim l'oli per damunt. Ja saps quins són els grans drames. Però la cosa més que s'ha de tenir una mica en compte és conèixer el peix. Perquè si li arries un rap al romesco i no controles el caldo que li poses, al final tindràs un vessal de romesco, perquè el rap deixa anar molta aigua. Per això, al concurs de romesco, hi havia molta gent que abans de fer el romesco bullia el rap, perquè el rap deixés anar tota l'aigua. L'escaldaves. Correcte. Sí. I el més important és conèixer el producte. No sé si hi hauria alguna... M'agradaria donar l'oportunitat de si algú té alguna pregunta, perquè no sé si ens queda gaire temps, no sé com anem. 3 minutets. Vale, doncs, si hi ha alguna pregunta particularment... Sí? Sí, també. Hi ha molta gent que sap més d'això. El picant depèn d'un producte químic concret, que és l'àcid capsídic. I segons la quantitat que tenen els pebrots, piquen més o menys. Totes les cuines dels països més al sud han interpretat que el picant tenia efectes bons per la salut, com si fos un antiinfecciós, que no ho és. El que sí és que els picants eliminen els cucs. I temps passat hi havia molta gent que tenia tant els cucs petits com àscaris, i si vas bé, els mexicans, els hindús, que prenen molts picants, és per aquesta tradició de que allò era bo per eliminar els paràsits. Moltíssimes gràcies per aquesta puntualització. Abans de terminar, sí que m'agradaria... Papito vol dir alguna cosa. És que vull reservar-me un minut per llegir-vos molt ràpidament una cita, però bueno... Vinga. Pep, mestre. Abans m'ha feia gràcia que parlaves del tema del rèmol, i tu te'n recordaràs perquè es va deixar de fer, ho vam estar fent 5 anys, que vam tallar entre 3 persones 140 quilos de rèmol i 200 quilos de patates. I vam arribar a fer 800 racions de romesco. Ho vam estar fent durant un temps i era una cosa que li va donar bastant d'empenta al mercat i crec que això ho haurien de tornar a promocionar. Si hi ha algú de l'Ajuntament que prenguin nota una altra vegada perquè ho puguem tornar a fer tot això. Ja has llapat. En aquella època hi havia unes grans cassoles. Sí, val la pena. Bé, doncs moltíssimes gràcies per aquesta aportació molt important. Fa ja uns quants anys d'allò, però va ser molt rellevant. Jo, per acabar, vull llegir-vos molt ràpidament un petit fragment d'un dels meus llibres preferits, que us el recomano molt, és un llibre fantàstic, no ja només pel seu contingut, sinó per la pròpia bibliografia del llibre, que és preciós. Es diu El llibre dels romescos i és d'Antoni Gelabert. És de l'any 63. Antoni Gelabert va ser un intel·lectual que li va agafar molt fort pel tema del romesco i va fer molta tasca. Ell, en una part del llibre, diu això que jo normalment amb la meva colla acostumo a llegir-ho, abans, quan ja tenim el romesco a la taula. I sempre, en el fons, Tarragona. Perquè si quan tenim enfront vostre, intacta encara, la plateja fumejant i curulla, no sou capaços d'evocar el tumult de records, sentiments i rostres, paraules i cançons, els cels i els marges ordenats, les oliveres i les vinyes, la lluïssor de l'escata, l'aleteix del peix, l'ardència del sol, l'olor penetrant del roquer, l'ombra fugissera del llobarro en el trencall de les onades, si no sou capaços d'evocar tot això i tantes altres coses, no gustareu mai el sabor inefable del romesco. Gràcies. Molt ben acabat, molt ben acabat. Felicitats, heu estat fantàstics. Gràcies, mestre. Gràcies. Gràcies a tothom. Crec que hi ha una voluntat claríssima d'apropar-se a mirar les cassoles. És veritat. Dic sempre jo. Apropeu-vos i mentre farem el canvi, que serà aquí mateix, a la següent taula, dic taula ponència, però al final el que farem és un maridatge, parlarem de cervesa i de vi amb aquest extraordinari producte.
Us demanaré que a poc us torneu a seure, perquè ve una part també molt divertida, que és que ens explicaran amb què ho podem maridar. Campeones del mundo. Anem seient, si no us sap greu. Si els posem una mica així, jo crec. Jo. A veure. Luciana, amb un campió del món li tens que donar, collons? Som-hi. Sí, bueno, ho tenia apuntat per... Doncs continuem, va, amb aquesta següent part que al final lliga perfectament amb aquest luxe que acabem de viure, escoltar i fins i tot tastar. I és que ara tindrem l'oportunitat de fer un maridatge. Serà a càrrec d'Elisa Ribé, tècnica del Consell Regulador de la DO de Tarragona. Benvinguda. I també del David Bea, arqueòleg i sommelier de cervesa, així que ensumeu, sí. Sembla que tenen l'olfacte molt desenvolupat. Una mica al final és que ens doneu pistes, fins i tot us diria, certes secrets de tot això, tot aquest producte, sobretot tota aquesta identitat i aquest plat o aquesta salsa que és el romesco, amb què ho podem maridar? Amb què ho maridem? Bé, més que res donar les gràcies per poder estar aquí, reivindicant una mica els vins del nostre territori. I amb què ho maridem? Doncs amb què ho podem maridar? Amb vins de Tarragona. Hem de portar el romesco, ens porta la identitat de Tarragona a la taula, i els vins també. Quin maridatge més bonic és aquest, d'anar lligat els vins de Tarragona amb aquest plat que ens representa i que ens uneix a Tarragona, ens uneix al paisatge vitivinícola, els pagesos d'abans que vivien a Tarragona, que elaboraven vi, que s'elaborava vi a la part alta, i els pescadors que ens feien el romesco. Quin millor maridatge és aquest, no? Ara no sé què opina el David. Sí, certament. Bon dia a tothom, gràcies també per haver-nos fet un espai al món de la cervesa. Abans deia, vinc de fer proselitisme a la cervesa, no ho faré, però parlarem de coses. És evident, la identitat marca o ha de marcar també els maridatges. Abans, el debat acadèmic d'abans és molt interessant, al punt que el passat no ens ha de marcar. És un element que ens pot marcar les decisions que prenem a l'hora de fer cuina i a l'hora de maridar, però no ha de ser un element fixe. Però sí que la identitat penso que sí, que no la podem perdre mai de vista a l'hora de fer maridatges, i amb això el romesco és evident. I el romesco i els vins de Tarragona, per descomptat. Sí, crec que portem una història, una tradició que abans parlaven amb la taula rodona d'abans, la tradició que portem, la tradició marinera, vitivinícola de Tarragona, i cal posar-ho en valor i cal posar-ho damunt d'una taula. Què millor que fem aquí a Tarragona són les jornades gastronòmiques del romesco per donar valor al plat
I amb què ho lliguem? Amb macabeus, som els macabeus de Tarragona, aquesta varietat insígnia que l'hem incorporat, l'hem fet nostra a Tarragona, i crec que comença el 31 d'octubre d'aquest any fins al 16 de novembre, podeu tastar en molts restaurants de Tarragona aquest romesco maridat amb vi de varietat macabeu, una varietat ben implantada al nostre territori que li donem valor, ja que ens marida molt bé amb tot tipus de plats fets amb romesco. Sí, en el cas de la cervesa és, ja em posaré una mica historiador o arqueòleg, és la beguda fermentada més antiga que tenim documentada. Arqueològicament té 13.000 anys, com a mínim, la cervesa. Per tant, podem suposar, i això és una mica d'interpretació històrica, la gent sempre ha associat el consum d'una beguda amb un bon menjar. La gent, si pot escollir, menja bé, i veu bé ara i fa 10.000 anys. Això és absolutament evident. Encara que potser el concepte aquest de gaudir de la cuina o de la cuina com un element o del que bevem amb la cuina o el que hi maridem com un element identitari és molt més recent, això és evident. Per tant, la cervesa té un llarguíssim recorregut en el qual s'ha utilitzat com a beguda en l'alimentació. I s'ha utilitzat en la ritualitat, i moltíssim. De fet, un dels grans debats que tenim els arqueòlegs que treballem en cerveses antigues és des de quan bevem perquè ens fa gràcia beure. O sigui, per passar-s'ho bé, com un debat interessant cap aquí. Hi ha moltíssima ritualitat en el consum d'alcohol, cerveses i vins, fins a que es fa aquest canvi de xip i s'incorpora el gaudi. I això també implica els maridatges en cuina. És evident que al Camp de Tarragona, malgrat que a Catalunya tenim la cervesa més antiga d'Europa, Can Sadurní a Begues, 4.300 abans de la nostra era, la més antiga i ho serà durant molt de temps, o possiblement ho serà fins que la investigació avanci durant molt de temps continuarà sent-ho. Som un país, com a mínim, des dels fenicis i possiblement, sobretot època romana, d'implantació d'una estructura vitivinícola. Els vins de Tarragona són històrics, són vins que arrenquen, coneixem època romana, però si treballem al món ibèric, aquí la gent fa vi. Des del segle III, del segle IV, o des del segle VI al Penedès, com a mínim. Abans estic parlant. Per tant, és molt fàcil pensar en els maridatges. Si ens ho passem bé ara, ens ho passàvem bé abans, també. Això és evident. Per tant, encara que no ens hagin quedat tractats o que ens hagin quedat escrit, és evident que la gent buscava com maridar. Algun dia va ser amb cervesa i durant una llarga història és el vi. I avui en dia la cervesa torna a obrir-se camí en aquest esquema. Sí que aprofito per preguntar-vos, perquè tenim aquí una mica uns menús increïbles, però si ara ens regalen una cassola d'aquestes i hem d'anar a buscar el seu acompanyament, allò fàcil, què fem? Blanc, rosat, i el mateix amb les cerveses, perquè hi ha la torrada, hi ha diferents estils infinites, podríem dir, no s'acaben. Què ens recomanaríeu? Bé, per fer-ho fàcil, per fer-ho fàcil per tothom, doncs començaríem, si tenim un romesco a base de peix, així, més suau, doncs un macabeu jove, elaborat de l'any. Què ens farà el macabeu? Ens donarà frescor, ens ajudarà a netejar el paladar. Aquests tocs cítrics, aquests tocs florals, aquests tocs de flor d'ametller que ens marca molt els macabeus de Tarragona, ens ajuden i ens potencien aquest plat de romesco i ens potencien el peix i ens ajuden a gaudir-lo, que és el que ha dit abans, el gaudi aquest, que és el que necessitem a taula. Sí, amb la cervesa no ens les acabarem, no és broma, vull dir. Cervesa canvies un ingredient i canvies absolutament. És una base cereal, evidentment, però canvies absolutament el resultat. Jo, quan a maridatge de cervesa amb romesco, aniria molt més cap a la part de la salsa que no pas de la composició peix o carn, que després em permetreu explicar una anècdota sobre el tema de la carn, també.
tenim una salsa amb una composició amb fruits secs, amb pebrot, bitxo, pot portar picant, pot portar o no tomàquet, porta pa, etc. I això hi ha per mi dos grans camps en el món de la cervesa que ens mariden molt bé. Una, a més, ens dona territori, que són les famoses grape ales o cerveses fetes sobre una base de raïm o de vi. Malgrat que això ens pugui semblar una cosa molt recent, de fa 20 anys que els italians s'ho van inventar i van patentar el nom de grape ale, que no és res més que una cervesa o un most de cervesa en el qual s'ha incorporat raïm, o s'ha incorporat most, o s'ha incorporat vi, s'ha fet una refermentació. A la tomba del rei Mides, que és un personatge dels 700 abans de Crist, el que és actualment el nord-oest de Turquia, hi ha uns cubells de bronze que hi havia una barreja de cervesa, de vi i d'hidromel, que devia ser una bomba. Però ja hi havia la idea de barrejar raïm amb cervesa. Per què és interessant això? Doncs perquè ens acosta també al món del vi, el qual és molt interessant amb aquest tipus de maridatge, perquè ens dona una certa acidesa, que també ens funciona molt bé amb aquests tipus de plats, i sobretot jo penso que en el tema del romesco ens dona país, ens dona territori. Tenim grape ales fetes a la Conca amb trapat. Tenim grape ales o cerveses de raïm fetes al Priorat en garnatxes. Si utilitzem un vi, se'n fan a Grècia, amb vins raïms grecs, seran diferents del resultat del que estem fent aquí, si fem un raïm de l'Empordà també. Per tant, amb Macabeu se'n fan també, és un dels altres camps. I l'altre camp, que és el més, anava a dir més modern, per dir-ho d'alguna manera, són les famoses Indian Pale Ales, el món de les IPAs o cerveses llupolades, que avui en dia és una mena de globo que cada any se va inflant més, en el món de la cervesa es va inflant i no acaba d'esclatar mai, on se busquen aromes tropicals i es busquen tot aquest món més aromàtic que no pas de marcs, ens funciona molt bé amb cuines que tenen herbes, espècies, picants, per pocs que siguin. Per tant, jo us orientaria cap a aquests dos camps. I després amb el David, hem cuinat romesco amb cervesa. Per tant, la cervesa també serveix de base de cocció i, per cert, no sé on estàs, ho vam passar molt bé. Ho vam passar molt bé, tot sigui dit. I el resultat és bo. Hem explicat una mica, diguéssim, la vessant senzilla, anem a fer-la una mica més complexa, perquè he parlat de la base de la salsa, però també es pot capgirar i diguéssim, el líquid, la cervesa, com dèiem, o el vi, es pot afegir al menjar. Sí, és important reivindicar, ficar un bon vi quan cuinem. No ficarem el vi aquest de cuina, no, fiquem un vi del territori i fem un plat ben digne. Amb els romescos també afegim aquest vinagre que hem afegit també, que ve del vi, i el vinagre ha de ser d'aquí. O els rancis, els vins rancis que de vegades també, moltes vegades incorporem el romesco, que ens lliguen molt bé el plat, aquests vins rancis de gran tradició a les nostres comarques i sobretot aquí a Tarragona, aquests clàssics, Tarragona clàssics, que per això van fundar aquesta DO, per posar-los en valor, tornar-los a ficar a la cuina i a la taula. I crec que fem un maridatge perfecte de territori i de bon saber fer. Sí, en el cas de la cervesa és el que explicava. Hem de ser una mica més atrevits i buscar una base de cocció amb cervesa. Això quan amb el David ens ho vam plantejar, vam fer un llibre junts, vam dir, home, posar-se a treballar, substituir el que sempre s'ha fet, utilitzar una base d'un vi per cuinar, per què no ho substituïm per cervesa? Amb els romescos és fàcil, fer sopes i fer aquestes coses és una mica més complexa, però al final la cuina ha de ser atrevida també, i penso que també el món del romesco ha d'entrar en aquest món, ja se n'ha parlat, de la innovació, del joc, amb altres bases de cocció com poden ser la cervesa, per tant, sense límits.
La riquesa i el ventall, com dèiem, del que tenim és immens, però també hi ha un punt d'història. Abans parlàvem de l'origen una mica del romesco i ara estem també, tant amb la cervesa com amb el vi, tornant una mica enrere amb aquesta producció de vins dins àmfores, amb aquesta producció que també ens dona molta informació tant del que tenim al plat com del que ens posem a la boca. Sí, estem fent coses molt xules, molt divertides, que ja s'havien fet abans i que les tornem a fer, que per alguna cosa serà, com ficar les àmfores amb Macabeu a dintre el port de Tarragona, a veure què tal anirà, i estem trobant coses molt interessants que ens poden maridar perquè ens surten uns vins superdiferents, aquesta àmfora ens dona un valor al vi i crec que és interessant aquesta innovació, però una innovació tradicional, de la tradició, tornar-la a elaborar i fer-la servir. Sí. Amb la cervesa estic d'acord amb el tema de la tradició, però possiblement perquè som, entre cometes, un sector més jove, amb menys tradició, perquè la cervesa artesana té 30 anys aquí a Catalunya, una tradició molt més curta, ens la juguem més a vegades amb això i ens agrada, ens va bastant la marxa, o almenys a mi i a una sèrie de companys que treballem conjuntament amb temes com comenta l'Elisa, d'agafar una cervesa, posar-la en una àmfora i llançar-la al mar i veure què passa. I això ho hem fet, ara s'ha posat de moda i ara hi ha gent que ho fa i guanya premis i tot això, però això s'ha fet, fa anys que ho fem, amb resultats també molt interessants i que a vegades no et penses com evoluciona una cosa a terra i com evoluciona una cosa 20 metres sota l'aigua, amb una pressió diferent, amb unes corrents, amb una absència absoluta o gairebé absoluta de llum, i amb això estem jugant, o enterrar productes. La versatilitat ens permet, fins i tot en composició, la cervesa... Podem fer una cervesa de romesco? Podem fer-la, perfectament. Hem fet cerveses amb pebrots. Jo tinc una cervesa mesopotàmica que la fem a escala d'ell, que porta encens, que porta mirra, que porta fruites del mercat de Tarragona confitades, que porta herbes, que porta tot, que porta mel i que ens ha sortit bé 8 vegades. Per tant, esperem que la 9a també ens surti bé, perquè al final és un joc una mica així. Per tant, podem usar els pebrots de romesco a l'hora de composar una cervesa, per descomptat. I això és la feina dels cervesers. Al final, fer cerveses clàssiques ja el fan els anglesos. Fer brown ales i fer IPAs clàssiques. Hem d'anar com a territori a treballar una mica més això. I el romesco és una font d'inspiració absoluta, no únicament per el que mengem, sinó què podem crear per veure-ho. Vins que els hem tractat diferents, això que estàveu comentant, i cerveses que tenen composicions, o per què no, amb un vi addicionari, algun tipus de productes com els pebrots o una espècie. Això ho feien els romans, per tant, els romans van sobreviure 800 anys o gairebé 1.000, per tant, tontos no eren, tampoc. Podrien treballar amb una sèrie de productes, per què no fer-ho? I per tancar ja, i a nivell com professional, us preguntaré, què és primer? Tastem el romesco i després triem el vi? Què ens recomanaríeu fer en aquesta tasca, o la cervesa en aquest cas? Ens posem la cullerada a la boca i llavors anem a buscar allò que més ens sedueixi també per l'olor? Avui hi ha vins, per tant, jo penso que el primer que hem de fer és beure, sempre. Estic d'acord. S'ha de beure perquè, a més, tenim el paladar net quan bevem. Quan olorem i bevem, sigui un vi, sigui una cervesa, sigui un sake, sigui qualsevol tipus de beguda, tenim un paladar net. Quan mengem, està molt bé menjar, però no ens distorsiona el paladar. Per tant, jo el que recomano primer és tastar el vi, després mengem i després tornem a tastar el vi. D'acord? I, bueno, és doncs, això. Ara que el David ho ha dit molt bé, tastem el vi, mengem i tornem a tastar. Llavors, què millor que fer-ho ara que anirem a dinar? Jo us proposo una mica de juguesca perquè coneixeu els vins de casa vostra, que són els de casa meva, que són els vostres, dels viticultors i els cellers de Tarragona. Us hem portat diferents vins avui, de Macabeu, rosats i negres i un vi dolç per acabar
quan hi acabeu pels postres, per sortir dolçament, no? Llavors us hem preparat una fitxa d'aquestes, que ens agradarà molt que ens omplíssiu, que fiqueu el nom i l'email, perquè ens agradarà saber en quin plat marideu millor cada vi. D'acord? Us hem deixat una mica d'informació de cada vi, el nom i la descripció de cada vi. Per tant, podeu tastar entre avui i demà quasi tots els cellers elaboradors de la DO Tarragona i ens agradaria, sisplau, que ens omplíssiu això perquè tots sabem maridar vi, perquè tots sabem beure bon vi i bon menjar. I abans he dit que, si me permetiu, explicaria una anècdota. És molt familiar i molt petita, però sobre els romescos de carn. A Tarragona tothom fem romesco. Tenim les receptes de la mare, de l'àvia i de la besàvia i qui sigui. Però no hi ha massa tendència, o hi ha molt poc a fer romescos de carn, els de peix. El romesco de carn que recordo amb més carinyo, i és el primer que em vaig prendre a la meva vida, va ser a la Caveda, a la plaça del Fòrum, a la inexistent Caveda ja, a una final de la Copa d'Europa, quan encara hi havia Copa d'Europa, Barça-Arsenal, de gloriosa memòria, on uns quants escollits veïns de la plaça vam ser convidats pel Francesc Jerez, pel propietari, a menjar un romesco de bou. I encara me'n recordo ara, a part del partit i tot això, que va acabar bé, encara me'n recordo ara. Per tant, treballeu romescos de carn. Això és un món molt apassionant, també. Ja està. Doncs un fort aplaudiment. Vols dir alguna cosa, Elisa? No, ja està, gràcies. Doncs gràcies a l'Elisa i el David. Jugarem, ara que ens ha fet la proposta l'Elisa, veurem, ja que ens han dit que primer s'havia de veure, i també tastarem bon romesco, perquè el Javi Fernández del Nàutic ens ha fet un romesco de tripa. Ho dic bé? Vale. Diu que sí, ja el té a punt, per tant ara farem aquesta pausa més llarga fins a les 3 per gaudir d'aquest dinar i per tastar els vins de casa nostra de la DO Tarragona. Gràcies. Gràcies.